Les dificultats d'adaptació escolar fan referència als obstacles que un nen adolescent es troba per ajustar-se de manera adequada a l'entorn escolar. És a dir, poden presentar importants dificultats d'adaptació a l'escola, tot incidint en el seu desenvolupament personal, social, afectiu i acadèmic. Aquestes dificultats poden ser degudes a diferents factors que s'han d'analitzar en profunditat en el moment que es detectin amb la finalitat de posar solucions a aquests aspectes. En aquest sentit, des del Magamacet, observem que alguns factors rellevants poden ser, com per exemple, les mateixes característiques dels centres escolars, una mala entesa amb el professorat, una exigència escolar excessiva i dificultats amb els companys, ja sigui a través de bullying o ciberbullying. Però, en molts casos, les dificultats principals d'adaptació dels alumnes pot ser l'expressió d'un trastorn biopsicoeducatiu no identificat a temps. Per tot això, també hem de tenir en compte el context, és a dir, l'elevada taxa d'abandó escolar prematur i de fracàs escolar a Espanya, el doble de la mitjana de la Unió Europea, així com uns alumnes que graduen en estudis primaris, certament amb dificultats, i que, a més, no expressen la suficient motivació per continuar amb estudis secundaris. A Magamacet, des de les seves escoles terapèutiques, impulsem des d'un ambient segur i acompanyat amb diferents tutors acadèmics i amb el suport dels equips socioeducatiu i clínic per avançar cap al projecte acadèmic. Des d'una metodologia activa on elaborem continguts a mida, atractius i innovadors que faciliten un aprenentatge més lúdic i participatiu. M'agradaria destacar que el curs passat, des de les nostres escoles terapèutiques, es van atendre al voltant de 300 alumnes, de diferents etapes educatives. Però penso que és rellevant remarcar les dades d'aprovats en percentatge dels alumnes que es van examinar estant amb el Gamacet. Per tant, van aprovar gairebé el 90% dels alumnes aprova l'ESO o bé passa de curs, el 70% dels alumnes aprova un batxillerat i el 90% dels alumnes aprova un cicle formatiu de grau mitjà. Per tot això, entenem que l'escola és un instrument clau en el model terapèutic i educatiu de Magamacet. Els nostres objectius són que els adolescents i joves, atesos, facin front a la desmotivació, tornin a encarrilar els estudis i millorin els seus resultats acadèmics.